Badalona, les 2 de la tarda. Sílvia Villarroel. Es recupera la Festa de les Migues a les festes de maig d'aquest 2026. Aquesta és una de les principals novetats de la programació de les festes d'enguany que s'ha presentat aquest matí a la sala de premsa del Vivent. També els catarres, el badaloner Juan Magán i el cantant Álvaro de Luna, actuaran els dies 8, 9 i 10 de maig al Passeig Marítim i fins a 9 actes de les festes veuran modificat el seu recorregut a causa de les obres de pacificació del carrer Francesc Layret. Molt bona tarda. Aquesta és la notícia de portada d'aquest dijous 16 d'abril. De seguida us l'ampliarem. Abans, però, fem un breu repàs d'altres notícies també destacades en titulars. Badalona migdia. Xavier García Albiol ha donat la instrucció als tècnics municipals perquè els tràmits de regularització extraordinària de migrants no interfereixi a la normal atenció dels ciutadans. I la festa medieval es continuarà celebrant com fins ara sense que comporti cap càrrega extra per ningú. Així ho ha afirmat l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, al seu perfil d'X, arran d'un comunicat de l'Associació Cultural de la Festa Medieval Sant Jordi, on s'anunciava que el cost de la festa és inassumible i seria l'última vegada que la podrien dur a terme. I els contes Les Mosques i la costura de Santiago Rossinyol conformen la novetat editorial proposada per Pont del Petroli Edicions. Es tracta del primer llibre d'una nova col·lecció titulada Il·lustres il·lustrats. En parlarem. Badalona migdia, les notícies de les 2. Amb en Jordi Abril a les vies de so i l'equip de realització a Televisió de Badalona. Comencem. Us ho dèiem al principi, el grup Els Catarres, el badaloner Juan Magán i el cantant Álvaro de Luna actuaran els dies 8, 9 i 10 de maig al Passeig Marítim en el marc de les festes de maig d'aquest 2026. Com a novetat i fins a 9 actes veuran modificat el seu recorregut a causa de les obres de pacificació de Francesc Layret. També es recupera 3 anys després la Festa de les Migues, que se celebrarà l'1 de maig al Parc del Centenari, amb un aforament de fins a 4.000 persones, segons preveu el govern municipal. Ens amplia la informació, que ho ha seguit tot plegat, la nostra companya Raquel Moreno. Bon dia, Raquel. Bon dia, Sílvia. Doncs bé, moltíssima programació, com sempre. Un mes de festes donen per molt. La plaça Josep Tarradellas es tornarà a convertir en l'escenari dels Tardeus del Dimoni, amb una sessió de música dels anys 80. Serà dissabte 23 de maig a les 7 de la tarda i el dia abans, divendres 22 a les 8 del vespre. Aquest és nou, un nou vespreig per al públic més jove amb música urbana. El Parc de Can Soler i Calarnús acollirà també els dies 1, 2 i 3 de maig, han marcat en l'Arts Arnús les actuacions de Mishima, el cantautor badaloní David Ros, el duet de música folk Alosa, el grup lleidatà saxeni Guillem Roma i The Divas. La gran incògnita, però, és saber qui serà el pregoner de les festes de maig, un pregó que enguany no donarà, com en altres anys, el tret d'inici de les festes, ja que ha canviat el seu horari i se celebrarà divendres 8 de maig a la plaça de la Vila amb el grup tribut a l'Oreja de Van Gogh, la reina del pop. Seguidament s'iniciarà la nit del Mono, mentre al Passeig Marítim actuaran els Catarres. Els actes de la nit de Sant Anastasi, diumenge 10 de maig, modificaran el seu recorregut habitual. Ho fan per les obres, com deies, de Francesc Layret. S'obriran amb el tradicional ballar plaça, el seguici i l'acte sacramental. Així, el seguici recorrerà aquest primer tram de Francesc Layret, no afectat per les actuacions de pacificació. Continuarà per Sant Francesc d'Assís, Sant Pere, carrer de la Mercè, i finalitzarà, com sempre, a la Rambla fins a arribar al monument de Roca i Pi. Enguany, la Cremada del Dimoni comptarà amb el mateix dispositiu de seguretat de l'any passat. Ho farà a través d'informadors que s'ubicaran únicament a la part central de la Rambla, això sí, al carrer del Mar i Prim. S'incorporen, a més, com a novetat, diverses càmeres per controlar aquest aforament. També hi haurà un espectacle de drons combinat amb pirotècnia que tindrà uns 15 minuts de durada i que precedirà el piro musical, una de les novetats que ha explicat la primera tinent d'alcaldia a l'Ajuntament de Badalona, Cristina Huera. Hem afegit elements de pirotècnia. Es combinaran amb la coreografia dels drons. Per tant, hi haurà pirotècnia també en aquests drons. Encara serà més espectaculars. Que es consolidi encara més aquest dia i que sigui una referència cultural que jo crec que traspassa la nostra ciutat, no? Hi ha molta gent que també pot sentir molt d'interès en poder assistir a aquestes festes.
Més música perquè Álvaro de Luna actuarà a 2:15 al Passeig Marítim, mentre a la Plana, aquest 10 de maig, es farà el tradicional Ball del Micaco amb l'Orquestra Salvatana. El dia abans, dissabte 9 de maig, Juan Magán farà un concert de la Final Four de la Champions League a les 11 de la nit i recordar-vos, Sílvia, que l'artista badaloní ja va ser cap de cartell el 10 de maig de 2023. Molta més programació, Cercavila Petita, Bada Gegants, Festa del Badiu, Correfocs, mostra de dansa, sardanes, Fira de l'Arrop, moltíssima programació per tots els públics que podreu consultar al portal web badalona.cat. Doncs Déu-n'hi-do, Raquel, en prenem bona nota. Gràcies per tota la informació. Bon dia. Badalona no s'atura. Cada dia és notícia. I t'ho expliquem tot al nostre nou portal. Més clar, més ràpid, més Badalona. bdncom.cat. Badalona passa aquí. I us ho dèiem en titular, Xavier García Albiol ha donat la instrucció als tècnics municipals perquè els tràmits de regularització extraordinària de migrants no interfereixi la normal atenció dels ciutadans. La mesura ha estat aprovada aquest dimarts pel Consell de Ministres. Segons Albiol, la mesura de l'executiu de Pedro Sánchez de regalar papers per tothom és irresponsable. L'alcalde de Badalona assegura que no hi haurà queixes públiques com la seva per part d'alcaldes socialistes, però assegura que el que s'està fent no té nom i que a més col·lapsa els serveis municipals dels ajuntaments a Catalunya. Albiol ha denunciat a la xarxa X en una publicació que acompanya d'una fotografia de les oficines municipals del Viver de Badalona, plena a vessar. Badalona migdia. I l'alcalde Xavier García Albiol assegura que la festa medieval es continuarà celebrant com fins ara sense que comporti cap càrrega extra per ningú. Ho ha afirmat aquest matí al seu perfil de la xarxa X, arran d'un comunicat de l'Associació Cultural Festa Medieval Sant Jordi, on anunciava que aquest 2026 seria l'última vegada que podrien dur a terme la festa medieval a la ciutat per les càrregues administratives que els comporta. La primera tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Badalona, Cristina Agüera, ha afirmat en la roda de premsa de presentació de la programació de les festes d'enguany que s'està treballant per resoldre aquesta situació i trobar una solució tècnica. L'escoltem. S'està treballant la solució. Ara, després d'aquesta roda de premsa, també m'incorporaré a una reunió amb alguns companys per veure què és quina diferència a nivell tècnic hi ha de l'any passat aquest. Intentarem doncs, a veure quina solució hi ha tècnica al respecte. En el comunicat, l'entitat ha explicat que les càrregues administratives obliguen a l'organització a pagar 3.414 euros per l'espai de la Baixadeta de Canyadó, d'una superfície de 5.900 metres quadrats, on s'inclouen espais verds que no es poden utilitzar i pàrquings privats. Remarquen que l'organització de la festa no pot assumir aquestes taxes, ja que compta amb una càrrega important amb tot el que comporta la festa medieval en si mateixa. Amb 26 anys de vida, és el primer cop que es reclama des de l'entitat que el cost de la festa és inassumible per la mateixa entitat i pel barri de Canyadó. I precisament arran també d'aquest comunicat, el PSC de Badalona denuncia que les traves burocràtiques i la manca d'ajudes estan ofegant les entitats culturals de la ciutat. En una entrevista al Badalona Matí, el líder socialista Fernando Carrera ha demanat una reflexió profunda per facilitar que les entitats culturals puguin continuar organitzant activitats a Badalona. Les considera fonamentals per mantenir la cohesió social i la vida cultural de la ciutat i alerta que les polítiques actuals, sumades a l'increment dels tràmits administratius, estan ofegant les entitats. Escoltem Fernando Carrera. Si de debò una ciutat com Badalona vol tenir cultura popular viva i vol tenir entitats que duguin a terme aquest tipus d'activitats, el que no pot fer és fer-los impossible administrativament i burocràticament, el que no pot fer és posar-los unes càrregues a nivell de taxes que són impossibles de sostindre, a més amb un infrafinançament o una dificultat pel finançament tan manifest com el que tenim ara mateix. Durant l'entrevista, Carrera també ha criticat els problemes de mobilitat que s'estan produint al barri del centre arran de les obres de Francesc Layret. Tot i defensar l'actuació, considera que hi ha hagut manca de planificació, ja que estan coincidint amb l'asfaltatge de la Rambla de Sant Joan. I parlem de la Fira del Llibre.
Més enllà de la Fira de Sant Jordi, Badalona també celebrarà altres activitats durant la jornada i els dies previs. Una de les principals serà la Fira del Llibre, ubicada a la plaça Pompeu Fabra del 21 al 23 d'abril. També s'hi farà una ruta cultural dedicada a Pompeu Fabra, diferents xerrades sobre literatura i activitats infantils. Més enllà del centre, al Passeig de la Salut, hi haurà una fira comercial, un fotocall especialment pensat per la Diada i una cercavila musical. A la plaça Antonio Machado s'hi faran tallers i espectacles dedicats als més petits. Per altra banda, Sant Roc també serà un dels epicentres d'activitat festiva a la ciutat. A la plaça Sant Elies es faran concerts, jocs i espectacles de malabars, a banda de les tradicionals parades de llibres. A més, la plaça de la Vila també esdevindrà un estudi de ràdio i plató de televisió amb una programació especial d'aquesta casa, de Badalona Comunicació. Aquesta començarà a les 10 del matí amb el Badalona Matí, continuarà a la 1 del migdia amb una tertúlia de bàsquet i acabarà amb una edició especial del Badalona 360 a partir de les 6 de la tarda. I canviem de qüestió, l'Hospital Germans Trias i Pujol és el primer hospital públic a Catalunya en incorporar la prova de videourodinàmia. Es tracta d'una prova que permet estudiar el detall, la morfologia i el funcionament de la via urinària d'infants amb patologies complexes. Les lesions medul·lars o les grans malformacions congènites poden derivar en malformacions del sistema urinari. La bufeta no es contrau com tocaria o no emmagatzema prou bé l'orina. Abans calia fer dues proves en 2 dies diferents, però amb el nou mètode es concentren en una sola. Això ajuda a optimitzar recursos, reduir riscos i a tenir un diagnòstic més ràpid i precís. Escoltem el cirurgià pediàtric de l'Hospital Germans Trias i Pujol, Mario Cuesta. Combinamos estas dos pruebas que previamente se tendrían que hacer separados. Y el planteamiento de por qué es tan especial esta combinación es que son dos pruebas que requieren un sondaje a los niños. Poner una sonda en la vía urinaria, tanto para poner el contraste como para medir las presiones. Al unificarlo en una prueba, el niño recibe solo un sondaje, reduciendo tanto los riesgos de infección como la incomodidad que el propio paciente tiene cuando se sonda, que no es algo agradable para ninguno. La prova consisteix en col·locar diverses sondes al pacient i omplir la bufeta amb contrast. Aquest líquid serveix per mesurar les pressions i exposar la mida i forma de la bufeta. Després el propi infant els expulsa. És un procés que pot ser incòmode, però no és dolorós i el pacient està en tot moment acompanyat dels seus familiars i l'equip mèdic. Badalona migdia. I el sedentarisme és més freqüent en adults de més de 50 anys. Per evitar aquest mal hàbit entre les persones d'aquesta franja d'edat, el cap del Gorg ha impulsat l'acte Activem el Gorg. L'esdeveniment ha consistit en una coreografia fora de les consultes mèdiques per tots els pacients del centre sanitari i ciutadans del barri. Ens en dona més detalls el nostre company Enric Garcia. Segons els professionals del CAP, aquesta sessió ofereix beneficis com millorar la coordinació, activar el cos i reduir el cortisol, l'hormona de l'estrès. D'aquesta manera ho apunta l'infermer del centre, Marcos Díaz Alejo. Amb el tema, per exemple, del ball, no? Pues combinarà amb la música, treballar la memòria i la coordinació i sobretot els beneficis de l'activitat física, com pot ser millorar les malalties de risc cardiovascular, com pot ser la hipertensió, la diabetis, el colesterol i també enfortir els músculs i els ossos per previndre caigudes. Alguns dels participants han valorat positivamente la jornada. Y ayudarnos un poquito también a mantenernos en forma, la agilidad, también la destreza, ¿sabes? No, si te quedas en casa y no te mueves, es que te vas dejando y cada vez puedes menos. Aquesta activitat s'emmarca dintre del programa Fem Salut 2026 de diferents caps de la ciutat, en el qual hi ha altres sessions com una caminada popular que tindrà lloc el 29 d'abril. I més qüestions. La Federació de Dones de Badalona ha lliurat al Banc dels Aliments el taló amb la recaptació obtinguda en el seu sopar solidari del Dia de la Dona. L'acte va reunir 200 persones i es van recaptar 300 euros per facilitar aliments, volíem dir bàsics, als col·lectius més vulnerables. Tot i que afirmen que els agradaria que la xifra fos més elevada, reconeixen que l'aportació monetària dels assistents és millor opció que aportar directament al menjar. Escoltem la Celestina Yáñez, presidenta de la Federació, i el Miquel Navarro, secretari de l'Associació Social Amics del Gorg-Marc. I hem posat 100 euros nosaltres. Sembla que, la poca aportació sempre és més esto que res. El que és el sopar ho seguirem fent d'aquesta manera, que sabem que és segur que la gent aporta 1 euro.
cada any ho fan i continuen fent-lo, que continuen. Moltes gràcies, és que no li pots exigir més. I en plana cultural, els contes Les mosques i la costura de Santiago Rossinyol conformen la novetat editorial proposada per Pont del Petroli Edicions. Es tracta del primer llibre d'una nova col·lecció titulada Il·lustres il·lustrats. La proposta literària s'ha presentat aquest dimecres al Cor de Marina. L'acte ha reunit la il·lustradora badalonina Eva Santana, responsable de l'àmbit artístic, i Lluís Agustí, que ha assumit l'edició del text. La iniciativa de reeditar els dos contes entre aquest binomi va sorgir després del confinament. La badalonina Eva Santana, autora i il·lustradora de literatura infantil i juvenil, ha portat en aquest projecte una nova dimensió creativa que va més enllà del seu àmbit habitual. La majoria de dibuixos han estat elaborats de forma manual, amb paper, tinta i llapis, tot i que també ha posat en pràctica una nova tècnica amb ceres aquarel·lables. L'escoltem. Jo no tinc procés de res, jo vaig una mica a sac, sempre, és així. He provat una tècnica nova que no havia provat mai, que són les ceres aquarel·lables, i la veritat és que m'ha agradat molt el resultat. Jo normalment faig infantil i és de les poques vegades que he fet il·lustracions, diguem, per tots els públics, no? El primer volum de la col·lecció Il·lustres il·lustrats, ja disponible a les llibreries, està tenint una molt bona rebuda, ja que en alguns establiments han esgotat les existències. La voluntat de la col·lecció és reunir figures il·lustres tant d'àmbit nacional com de l'escena badalonina. I abans de marxar, el temps. Us deixem abans però amb els esports i després la previsió del temps amb Lluís Mi Pérez. Bon dia. Bon dia, estem tenint un dijous d'allò més tranquil, més plàcid, més agradable, més dolç, més suau i, de fet, encara pujarà més la temperatura al llarg d'aquesta tarda. S'acabarà plantant en els 26, 27, 28 graus a l'ombra en alguns racons de la Ribera d'Ebre, també del Pla de Lleida, però és que avui, per exemple, aquests 25-26 graus també s'acabaran assolint d'una forma força àmplia a les comarques metropolitanes, especialment cap al Vallès, al Penedès, també a l'interior gironí, a la Plana de la Selva, per exemple, al Gironès, i aquest ambient una mica menys càlid arran de mar, on de fet hi haurà més humitat, també amb algun banc de boira que aquest matí teníem cap a l'Ebre, especialment al Delta, i que al llarg d'aquestes immediates hores de forma local continuarà en aquesta zona més al sud de Tarragona. Al Pirineu alguna nuvolada, també al voltant del Montseny, les Guilleries, però sense tempestes. Pel que fa al divendres, una altra vegada boira matinal, sobretot a la Costa Daurada, a la resta del país més sol i un ambient encara més càlid que avui. N'estem pendents a la xarxa. Benvolgut expert en construccions i reformes. A Obramat no podem saber si abans de començar una reforma hauràs de canviar les canonades de la casa o la instal·lació elèctrica, però sí que tenim més de 20.000 productes amb un estoc de magatzem sempre disponible perquè puguis escollir-ne la quantitat que necessitis i quan els necessitis. 20 anys construint junts. Obramat. Obramat Badalona, amb més de 20.000 productes amb estoc sempre disponible, patrocina la informació esportiva. Els esports amb Ramon Duran. El Joventut no estarà a la Final Four de Badalona del 7 al 9 de maig. Ahir els verdinegres van caure a Atenes contra l'AEK per 72-67. A més, en futbol, repassarem l'actualitat del Badalona Women, que aprofita aquests dies sobretot per recuperar jugadores lesionades importants de l'equip que podran finalitzar el campionat de Lliga. I a més, en futbol americà, avui repassarem el primer lloc dels Badalona Dracs que afrontaran les semifinals de la Lliga com a locals. Comencem analitzant aquesta actualitat esportiva. Avui, evidentment, amb un tema que no ens agrada gens ni mica des del punt de vista que haguéssim volgut començar d'una altra forma. Les esperances es van mantenir fins a última hora pràcticament, però no va haver la possibilitat que el Joventut pogués accedir a la final a 4, la somiada final a 4 que es disputarà a Badalona del 7 al 9 de maig. Ahir la penya, que en un ambient molt hostil, perdia a la pista de l'AEK d'Atenes per 72-67. Evidentment, molts factors. El tema de l'arbitratge, que va pesar moltíssim, lògicament. Final igualat a Grècia, darrers minuts, també algunes decisions abans d'arribar a aquest final que no van acompanyar gens ni mica el conjunt verdinegre. En tot cas, també potser altres decisions que no es van prendre correctament
al llarg del partit. Un Joventut que segurament en el global de l'eliminatòria ha estat superior a l'equip grec, però al final el que compta és el que accedeix a l'objectiu final, no? Com dèiem, es va arribar a un final ajustat, amb un Joventut que anava per sobre en el marcador, li va donar la volta amb un triple al AEK i es va posar 68-67. A partir d'aquí, doncs, el conjunt grec que va estar més sencer, no? En els últims minuts, el Joventut que va fallar 2 atacs consecutius, aquestes decisions arbitrals, en definitiva, un Joventut que no va poder mantenir la intensitat en aquests segons finals, i el conjunt grec, que amb 2 victòries molt ajustades a casa ha aconseguit l'objectiu de classificar-se per aquesta final a 4. De fet, al final del partit, Dani Miret, el tècnic de la Penya, que assegurava que ho havien donat absolutament tot, tampoc volia incidir al 100% en l'arbitratge, però sí que, lògicament, deia que la balança havia passat molt. Penso que al final ells han tingut un millor arbitratge que nosaltres. Aquests petits detalls que no són marginals perquè canvien moltes coses. Hi ha un rebot d'atac del Cameron que li fan una falta, que són 2 tirs lliures de regal, i aquesta no la veuen, i hi ha moltes petites accions, però realment el que depèn de nosaltres i amb el que nosaltres volem ser, pensem que si haguéssim ficat en l'últim quart 2 o 3 cistelles que teníem alliberades més, hagués guanyat el partit. Petites accions que van passar molt, està clar. Dani Miret, que llançava també un missatge cap a l'afició, que a més també s'havia congregat en bars de Badalona, tothom expectant una cita de les grans ocasions, la del conjunt verd i negre, que jugava el partit més important dels darrers anys. Com dèiem, Dani Miret també es referia al fet que l'afició havia estat allà, ho tenia molt clar, i que sobretot assegurava que ho havien donat absolutament tot. A l'afició que hem donat el nostre màxim, que estem fotudíssims, que crec que estem en un moment d'il·lusió, que l'equip està fent coses realment especials, i no puc dir res més que tenir una feina fora de Badalona i no estar-hi per diferents circumstàncies i per petits detalls, doncs és cruel, dur, i penso que l'equip ha donat molt a prop del seu 100%. La baixa d'Ante Tomic també ha estat fonamental. Un altre que ahir va poder ajudar en minuts va ser Simon Birgander, tampoc arribava ni molt menys al 100%. Simon Birgander, que també parlava al final del partit. Muy duro. Creo que hemos hecho un partido muy bueno hasta el final del partido y creo que lo tuvimos ahí al final, pero al final los balones, los tiros no han entrado en nuestro camino. Doncs un Joventut que va tornar cap a Badalona després del partit amb vol charter, que ara ja ha d'intentar passar pàgina perquè dissabte torna a haver-hi partit de la Lliga ACB contra el Baskonia. Cap de setmana esportiu a Ràdio Ciutat. Dissabte a 7:15 del vespre, Lliga ACB. A 6 a Joventut, Cosner Baskonia. Diumenge a 2:15 del migdia, futbol de tercera. Club de Futbol Badalona, Europa B. I també diumenge a la 1 i de manera simultània, Lliga Femenina Endesa. Joventut Femení, Estepona. Segueix el teu equip a Ràdio Ciutat de Badalona. Això serà el cap de setmana. Demà ens hi aproparem una mica més amb les prèvies, però aprofitem també aquests dies on el Badalona Women, recordem que està aturada la competició de la primera divisió 2 setmanes, no es va jugar el cap de setmana passat, compromisos de les eleccions, tampoc es juga aquest pròxim cap de setmana, i això li ha anat força bé, entre cometes, a l'equip de Badalona, perquè ha pogut recuperar la portera Maria López Valenzuela i també a les defenses Cristina Cubedo i Nerea Carmona. De fet, Nerea Carmona, que ha estat convocada amb la selecció sub-19, per exemple, ahir va disputar forces minuts en el partit que Espanya va guanyar a Irlanda del Nord per 3-0. Per tant, bones notícies per l'equip de Marc Ballester, el tècnic que assegura que aquests dies de relax els hi aniran molt bé, també per afrontar la recta final del campionat, on volen intentar obtenir la millor classificació possible.
Que aquests dies ens anirien molt bé, sobretot per netejar una miqueta les jugadores que arrastraven molèsties, no? Que venien ja amb una miqueta justetes de forces. Llavors, aquesta setmana anterior, la veritat que vam donar bastant més descans, ara aquesta setmana està amb més càrrega, de més minutatge a camp, però la veritat que les noies estan responent molt bé. Avui fem l'última sessió i ja doncs, ara tindrem 3 dies més de descans per encarar una setmana doncs, amb moltíssima motivació, que és el partit de l'Atlético, ara el tornar d'aquesta aturada per seleccions. També recuperarem a 2 jugadors que tenim en selecció i content sobretot de veure cares, no?, que teníem des de ja fa un temps enrere parades i ara ja les veurem dins de l'equip. I ens posem a parlar de futbol americà perquè el passat cap de setmana tot va acompanyar pels Badalona Dracs, que doncs, en aquest cas no han d'esperar que es disputi l'únic partit que queda de la fase regular que es juga aquest cap de setmana i que és intranscendent. José Luis Soler, què tal, com estàs? Hola, molt bona tarda. Doncs escolta, aquelles coses que passen, no? Dracs que aconsegueix la victòria i l'ensopegada de Reds contra Pioners. Tu, per altra banda, ja vas comentar que tot era possible, doncs porta a Dracs ja a ser primers matemàticament i a poder jugar les semifinals a casa contra Ossos el dia 25 d'abril. Sí, pues el guió es va completar, o sigui, el guió del principi de temporada, que era les apostes que Dracs anava al primer puesto, bueno, com anaven passant les escenes, s'anaven complicant la vida, però al final el guió era que... Doncs aquesta comunicació amb el José Luis Soler, que no és fluida del tot, aprofitarem doncs, per intentar millorar aquesta qualitat de la comunicació amb el president de la Federació Espanyola de Futbol Americà, amb el José Luis Soler, que ens explicava una mica doncs, aquestes caramboles que hi va haver, no? Aquestes juguesques que hi va haver doncs, en els resultats dels partits des del punt de vista que els Dracs han aconseguit doncs, aquesta primera posició. José Luis, et tornem a tenir. Sí. Explicaves això, no? Que al final doncs, els resultats van acompanyar, clar. Sí, a més va ser una jornada molt bonica per l'esport, perquè es jugava molt tant a Hospitalet com a Gijón com a València. Eren 3 fronts, que un se jugava a ser primer, els altres 2 es jugaven de qui se mantenia primera, qui baixava a segona. Amb un minut de diferència, els Pioners estaven a segona, els Gijón ja estaven celebrant la victòria de continuar a primera divisió, i què va passar? Que en 24 segons Pioners va donar la volta i van ser un partit que jo vaig estar en aquest partit, i era per ser un partit molt trepitant. Pioners sabia que se jugava molt amb aquest partit, va sortir força bé, jo no l'havia vist en tota la temporada tan bé com aquest partit, es va posar en 19-6 a la primera part, però a la segona res, sabien que l'anava a ser primer de grups, van esforçar. Bueno, van tenir una mica de sort, però jo crec que al final Pioners, amb el seu partit, va posar bé. A València, pues, Dracs va fer el seu paper, que és posar tot el que tenia que posar, i no van donar opció a València, igual que aquí va passar amb Badalona, pues el resultat va ser molt contenciós i aplastant per lo que és per lo que se jugaven, no? Però bueno, aquí està la idiosincràsia d'aquest esport, que d'un minut o en 30 segons però estàs a dalt o estàs a baix. Nosaltres, bueno, el Drac serà complet i ja està. Playoff, que jugarem aquí a Badalona, contra uns Ossos que han vingut de menys a més, i a veure què passa. Això serà el 25 d'abril. Abans, però, és que és curiós, no? Perquè aquest 19 d'abril es jugarà un partit que queda de la fase regular que s'ha de jugar, encara que sigui intranscendent. Bueno, sí, és intranscendent, però es té que jugar, perquè la norma diu que si tu no has jugat tots els partits de la Lliga regular, no pots disputar playoff. Ja que sàpigues que ho han intentat, de no anar a València. Van donar una suspensió del partit perquè que no jugaven no haurien transcendents. Bueno, se les va aplicar a l'article tal i bueno, si no vas, pues molt bé, si no vas no estàs en playoff. Ni tu ni València, ni eso. Llavors, era València que se jugava als playoffs. Llavors, bueno, pues tenen que anar a València, és intranscendent, però tenen que anar a jugar i a completar el que és el que diu la Lliga. No? Són 8 partits de Lliga regular i el primer es classifica i el segon també. I si tu no has jugat els 8 partits no te pots classificar. Molt bé, José Luis. Doncs la setmana que ve, dia de Sant Jordi,
dia 23, parlarem d'aquest duel entre dracs i ossos i de l'altra semifinal també entre Black Demons, que en aquest cas jugaran contra Reds de Terrassa. Si s'acaben presentant, que suposem que sí. José Luis Soler, gràcies. Adéu-siau. Adéu, bona tarda. Adéu. I fins aquí les notícies de l'esport i tornem demà. Adéu-siau. Obramat Badalona, amb més de 20.000 productes amb estoc sempre disponible, patrocina la informació esportiva.